12 dies de bons propòsits a Copenhagen. La ciutat, i en especial el que es feia dins del Vela Center, ha centrat les mirades de tot el món. Líders mundials de 196 països, entre participants i observadors, com és el cas d'Andorra, estaven cridats per l'ONU a segellar compromisos ferms per frenar el canvi climàtic. Portes enfora, doncs, expectació i fins i tot disturbis, però també idees constructives. Ha estat un esdeveniment pensat per marcar un moment històric, un esdeveniment de dimensions extraordinàries planificat al llarg de 2 anys. Precisament l'envergadura i les expectatives aixecades han estat alguns dels factors que han contribuït a fer que els resultats es vegin diluïts i potser fins i tot massa poc substancials. Si més no, fins i tot n'ha dimitit la presidenta, la ministra danesa de Clima i Energia, Connie Hedegaard. Molt bona nit. Ciutat de l'Esperança se l'ha anomenat aquests dies a Copenhagen. Si bé aquest era el clima amb què començava la cimera de la COP15, la manca d'entesa entre els polítics ha acabat generant un cert desencís. Els propers minuts abordarem tot això i també tot el que ha donat de si els 12 dies de negociacions. Comença COP15, una cimera per canviar el món. Com a punt de partida de la cimera de Copenhagen s'havien marcat un seguit de reptes importants i ben definits que havien de ser claus per a l'elaboració del nou tractat. Els més importants eren evitar que la temperatura global pugi més de 2 graus a final del segle i aconseguir reduir les emissions de gasos contaminants abans del 2020. L'objectiu de tot plegat és reduir a la meitat les emissions planetàries de cara al 2050 en comparació als nivells del 1990. En aquesta missió, els països desenvolupats en tenen la responsabilitat principal i haurien de reduir les emissions d'entre el 80 i el 95% dels gasos d'efecte hivernacle. Però això no és tot. Altres objectius són la retallada de les emissions de CO2 provocades per la desforestació dels boscos, treballar per fer més sostenibles i creïbles uns plans de creixement basats menys en el carbó o també reduir la contaminació provocada pels transports aeris i marítims entre un 10 i un 20%, entre altres. Per portar a terme els projectes de la COP15 s'havia estimat que calien uns pressupostos amb xifres astronòmiques. De fet, s'havia calculat que els països desenvolupats haurien de portar 100.000 milions de dòlars anuals fins al 2020. La Unió Europea aportaria entre 22.000 i 50.000 milions en ajudes. Des de l'Agència Internacional de l'Energia apuntaven que aquests costos serien compensats pels beneficis econòmics de nous llocs de treball i un abastiment energètic més segur i sostenible. Tot plegat havia de servir per elaborar un nou protocol que cobrís les mancances del Pla de Bali i que reforcés els punts forts del protocol de Kyoto, com ara els mecanismes de control i verificació. El nou text hauria d'estar acabat a mitjans del 2010 i hauria de posar-se en pràctica no més tard de l'1 de gener de 2013. Però com ha acabat tot això? Copenhagen, 7 de desembre del 2009. Your leaders do not come to Copenhagen just to talk. They come to act. And they come not to agree to just anything, but to agree to an effective deal based on our fundamental principles, on our common resolve, and on the political, social, and economic reality in our countries throughout the world. Eren les paraules que van marcar l'inici de la cimera, un començament ple d'optimisme, d'idees clares i ben intencionades per a poder arribar a un acord a escala internacional per combatre el canvi climàtic. De fet, aquest sentiment general va mantenir-se durant els primers dies, encara que sempre en estat d'alerta, ja que les negociacions mai no van acabar de rutllar bé del tot. Així doncs, no van tardar en arribar les discrepàncies entre els països, alguns dels quals volien fer prevaldre els seus interessos pel que fa a la xifra de reducció de les emissions que fixava el document previ a la cimera. Encara era d'hora per preocupar-se i el món només es fixava en que Copenhagen s'havia transformat en el veritable centre mundial en matèria mediambiental. Si una cosa es pot afirmar amb total seguretat és que la COP15 ha fet història. Ha estat la trobada dels líders polítics que més expectació ha aixecat dels últims anys. La ciutat havia estat preparant l'esdeveniment des de feia 2 anys i ningú no s'ho volia perdre, però fins i tot en aquest aspecte hi va haver mala sort. El Vela Center, centre neuràlgic de les rondes de converses, només podia acollir unes 15.000 persones a tot estirar. I se n'hi havia acreditat a més de 50.000. Això va requerir molts més esforços d'organització, però també de seguretat per evitar que Copenhagen es convertís en el caos en què algunes ocasions ha acabat sent.
Com a alternativa s'havien habilitat diversos centres de premsa on fer seguiment de la cimera i també s'havia fet una gran aposta per les noves tecnologies. D'aquesta manera, tot aquell qui ho volgués podia seguir en directe el desenvolupament de les negociacions. Un altre punt positiu a destacar era la participació ciutadana de milers i milers de persones arreu del món, que podien dir la seva a través d'internet i fins i tot formular preguntes que havien de tenir-se en compte. Però tot i així, el bloqueig inicial es mantenia. Van haver de ser dos líders, Nicolas Sarkozy i Gordon Brown, els qui donaven l'impuls necessari a la cimera. Es comprometien a aportar 400 milions d'euros anuals entre el 2010 i el 2012. També feien una crida per un compromís europeu per reduir les emissions de gasos en un 30%. Més bones notícies arribaven per part de la Unió Europea, que anunciava una ajuda de 7.200 milions d'euros, superant la xifra inicial de 6.000 milions. Després d'això, no ho desencís. Les converses fracassaven i quedaven en un punt mort. La presidenta de la cimera, la ministra danesa de Clima i Energia, Connie Hedegaard, abandonava el càrrec. Uns diuen que el motiu és precisament la manca d'entesa entre els dirigents, però tampoc no deixen d'apuntar el gran desordre que impera. Fins a 7 hores de cua han hagut de fer alguns polítics per a poder accedir a les instal·lacions del Vela Center. Les manifestacions també prenen un gir i l'aparició dels Black Blocs, especialistes en protestes violentes, acaba amb centenars de detinguts. N'hi haurà més. La reputació de la COP15 se'n va en orris i la comunitat internacional veu com es frustren totes les esperances que tenien posades en la cimera. Tot i això, l'arribada dels dirigents internacionals de primer nivell, com ara el president Barack Obama, poc abans de la fi de la COP15, feien recuperar les expectatives. Tothom en tenia moltes amb Obama. Now I believe it's the time for the nations and the people of the world to come together behind a common purpose. We are ready to get this done today. But there has to be movement on all sides to recognize that it is better for us to act than to talk. Però ni el president del país més poderós del món ha estat capaç d'arrencar compromisos ferms, clarament definits, amb xifres i dates concretes. S'ha acabat, com molts es temien, amb un pacte de mínims, sense sorpreses d'última hora, tot i que les negociacions es van allargar més enllà de la cimera. Un dels principals esculls ha estat la Xina, que no ha volgut acceptar la supervisió internacional de les seves emissions. El país més contaminant del planeta, per tolerar-ho, demanava encara més diners en subvencions, un fet que no ha agradat gens a altres països. Obama i Sarkozy han estat els primers de criticar la falta de col·laboració del govern xinès. Així doncs, la cimera que havia de canviar el món es queda només en això, en un recull de bones intencions. Només s'ha arribat a un acord mínim pel que fa a l'ajuda financera als països en desenvolupament, perquè també ells puguin fer front al canvi climàtic i reduir les emissions provocades generalment pels fums de les multinacionals del primer món. A diferència del protocol de Kyoto, signat ara fa 12 anys, de la COP15 no n'han sortit percentatges establerts que s'espera que arriben en els pròxims mesos. De totes formes, fins i tot d'aquell protocol, tot i la necessitat urgent de restaurar l'equilibri climàtic, encara hi ha moltes metes pendents. Massa trampes. I mentrestant, la comunitat científica continua presentant dades d'un fenomen que no es pot amagar. El clima canvia. El món és a les nostres mans. El plàstic és un dels materials indispensables avui en dia. Però alerta! En els darrers 30 anys, el planeta ha acumulat més de 1.000 milions d'objectes de plàstic que triguen prop de 500 anys en desintegrar-se. Així que tenim un problema. Redueix-ne el consum. Per exemple, fent servir sempre el mateix got, estalvies 400 gots de plàstic per any i per persona. Dèiem que cada cop els científics ens donen més dades per posar cara i ulls als efectes del canvi climàtic. Sense anar més lluny, fa pocs dies coneixíem les primeres dades oficials relacionades amb Andorra. Es veu que des del 1934 i fins al 2008 la temperatura mitjana al nostre país ha crescut entre 0,6 i 0,7 graus. Per això no està de més que Andorra participi de trobades com la COP15. Andorra no ha participat com a membre de ple dret d'aquesta cimera, però sí en qualitat d'observador. Això és així perquè Andorra encara no ha signat el protocol de Kyoto, igual que la resta de països observadors com la Santa Seu, Iraq o Somàlia. Sigui com sigui, Andorra també havia de tenir el seu lloc a la COP15. Primer de tot, estar aquí és, jo entenc que una obligació moral.
perquè no podem viure d'esquenes una qüestió tan important com és el clima, no? Nosaltres que visquem del turisme de la neu, un canvi climàtic també ens afecta decididament, no? El problema, i ho repeteixo el discurs, és no com ens pot afectar a nosaltres, sinó que afecta a tot el món. Jo crec que qualsevol polític, qualsevol persona no pot ser aliè a aquest sentiment. Treure'n no és qüestió de treure'n res, sinó de participar activament, tindre la teva petita veu i ser perfectament conscient que el medi ambient no té barreres, ni hi ha països grans ni països petits quan parlem de clima. Dins l'agenda política andorrana ja fa temps que hi ha mesures encarades a frenar la contribució d'Andorra al canvi climàtic. Una d'elles és l'impuls del transport públic o de la construcció d'edificis amb estructures, tècniques i acabats més sostenibles. Així mateix, el govern es mostra plenament obert a adherir-se a acords internacionals com el que algun dia haurà de desprendre's d'aquesta cimera. Nosaltres mai hem tingut cap problema en el sentit d'adherir convencions d'aquest tipus. Una altra cosa, per exemple, el protocol de Kyoto, que és molt més exigent en els seus plantejaments, ens obligarà a estudiar molt bé la nostra posició. Bé, ara estem debatent aquí a veure si hi haurà protocol Kyoto, protocol post-Kyoto, etc. Però el nostre govern aposta decididament. La intenció del ministre Alay és de presentar al Consell General el text d'adhesió al protocol de Kyoto entre el gener i el febrer. Serà just abans que el mes de març comenci el període de sessions parlamentàries. A partir d'aquí, un cop s'hagi redactat el tractat sorgit de la COP15, el govern estudiarà les possibilitats del país i marcarà un calendari per adherir-s'hi. Cal parar atenció a la nevera de casa. Recordeu que heu de regular-ne la temperatura en funció de l'època de l'any i de la quantitat de productes que hi guardeu a dins. Però també cal parar atenció a la part posterior i treure'n la brutícia periòdicament. Si ho feu, allargareu la vida d'aquest electrodomèstic i estalviareu fins a un 30% d'electricitat. A banda de la transcendència que puguin tenir o no els acords presos durant la cimera, aquests dies Copenhagen ha estat un gran centre de debat, tant dins del Vela Center com fora. De fet, la COP15 que s'ha viscut als carrers ha tingut diverses cares, des de les més amables, com les exposicions, fins a manifestacions, algunes més violentes que d'altres. La violència va irrompre a Copenhagen amb l'aparició del grup dels Black Blocs. Les primeres fonts parlaven de 400 arrestos, mentre que d'altres elevaven la xifra a gairebé un miler. Periòdicament s'han produït incidents de diversa índole, però la majoria de protestes eren pacífiques, i n'hi ha hagut de tots tipus. La qüestió era cridar l'atenció, com també cridaven l'atenció tot el seguit d'exposicions que el govern danès havia distribuït per diversos punts de la ciutat. Figures, plafons informatius i plens de pòsters i fotos podien trobar-se a gairebé tot arreu, com els centenars de parades que les ONGs i altres organitzacions i col·lectius havien muntat als principals punts neuràlgics de la cimera. Copenhagen volia conscienciar la població de la importància d'implicar-se més en la lluita contra el canvi climàtic, un problema que afecta a tot el món. Climate change affects Kenya in so many ways, although Kenya is one of the countries with the less contribution to carbon footprints in the world. We don't have that much coastline and so on, and but still, you know, we might have some problems with agricultures in future. Climate change in the Philippines is actually beginning to be a big thing because the sea level itself is getting higher and higher every year. And this year, actually, in just 1 month, in October, we had 3 typhoons. In California, there are many deserts, and the areas near these deserts have been affected by less rainfall than normal, and this has led to many forest fires. Well, in Denmark, we're actually making money from climate change because we got a lot of wind turbines and we started making them in the 70s, so we got all the big companies there. So. Yo creo que la desertización va a ser el gran problema de España en los próximos años. Ya lo está haciendo, de hecho, lo está haciendo desde hace un montón de tiempo. Precisament perquè és un problema global, hi ha hagut moviments globals com la vaga de fam que engegava l'organització Climate Justice Fest. One way to get my mind off of eating food is to make food. This is a moral protest against the inaction that politicians and negotiators have dealt with the climate crisis up to now. We're trying to highlight what many billions of more people will suffer much more than we are in the future, and also even now they're suffering from the effects of climate change. So we're bringing this home inside the negotiations. The rich countries are responsible for
almost all of the CO2 emissions to date, and the world can only handle a little tiny bit more, and we need to be fair about how this little tiny bit of CO2 is left to be put into the air. But I know that a lot is possible. Mass movements, hunger strikes, different forms of protest, particularly non-violent ones, have led to very, very significant changes, incredible turnarounds at very important times in history. And I'm hopeful that this is going to be one of them. Els carregadors són un invent molt útil, però també tenen una part fosca que molta gent desconeix. Tot i que la càrrega dels aparells ja hagi acabat, si els mantenim connectats a la xarxa elèctrica continuen consumint energia. Per això és molt important que hi parem atenció i que els desconnectem un cop hagin fet la seva funció. Esperances, bons propòsits i moltes xifres. Hi ha tendència a pensar que en l'ecologia hi ha molta utopia. El cas és que hi ha exemples pràctics que una comunitat 100% energèticament sostenible és possible. Una la tenen a Dinamarca mateix, és l'illa de Samsø. Aquesta illa de 4.300 habitants obté el 100% de la seva electricitat a través de l'energia eòlica. Aquest fet demostra que viure d'acord amb el medi ambient és possible. Samsø va ser anomenada Illa d'Energia Renovable el 1997, títol que els obligava en 10 anys a ser una illa sostenible a través d'energies renovables. El projecte arribava en un moment en què l'illa vivia una petita depressió pel tancament de la principal empresa. That was a very good time to come with a new project, saying, okay, now we have a bad situation, but should we just leave the key and take the ferry to the mainland, or should we actually try to build up this island again? And this project came at the right time, you can say. Now we want a competition where we should build new things, create new jobs on the island. L'èxit de Samsø, però, rau en el fet que la comunitat participa del projecte i la propietat de les turbines, panells solars i les plantes d'escalfament en palla és compartida. Una forma de treballar en comunitat que no és nova. Turbines are not special, the district heating plants are not special, but the way that they are owned by the local community. We have a lot of local ownership on this island. For example, in Samsø we had a freezing house in a cooperative before we had electrical freezers. So it was a common thing to get together and build the things that we couldn't build alone. Aquesta illa, situada a tan sols 15 quilòmetres de la península de Jutland, a Dinamarca, ha aconseguit demostrar que, tot i ser difícil, fins i tot en una comunitat arrelada a velles costums, els canvis són possibles. Cap dels habitants d'aquesta illa es considera ecologista, però en l'energia renovable han trobat una nova i millor forma de vida. La COP15 acaba sent, doncs, una cimera amb molt bones intencions, però amb pocs resultats tangibles, fins i tot per alguns amb manca d'acords. Això posa de manifest com n'és de difícil que la humanitat s'entengui i com n'és de necessari aquest consens internacional. Copenhagen, la ciutat de l'esperança, sembla, doncs, que es queda en això, en un simple eslògan.